La missió espacial Gaia, que crearà un catàleg tridimensional de més de 1.000 milions d'estrelles, té la signatura de l'Agència Espacial Europea i en el procés de concepció i construcció hi participen experts de diversos països. A Espanya, a més de l'aportació que fa la comunitat científica, també és molt destacat el paper de diverses empreses. Hi ha diferents components importants que procedeixen de l'enginyeria feta a Espanya, entre els quals sobresurt el programari de processament de dades i el parasol que protegeix el satèl·lit. CENER és l'empresa responsable de dos mecanismes de Gaia. Un és ben visible, el parasol desplegable del satèl·lit, que té la missió d'assegurar l'estabilitat tèrmica dels elements òptics. El parasol és una gran sombrilla, és un element que té 12 sectors, 12 pétalos, podríem dir, y que cuya función principal es proteger al telescopio del satélite manteniendo su temperatura durante todos los procesos de medida. Se coloca justamente en el lado opuesto al telescopio y siempre mirando hacia el Sol. Lo más importante es todo el mecanismo que facilita su despliegue, algo que hay que hacer muy lentamente y que tiene que garantizar el posicionado final de toda esa superficie como si fuera un gran paraguas plano que tiene que quedar absolutamente terso y totalmente estirado. La construcció del parasol ha suposat un gran repte tecnològic. Desde un punto de vista práctico, sin duda alguna, el principal problema ha sido el de la verificación, el de comprobar en las condiciones de tierra, simular el vacío, simular las condiciones térmicas y, sobre todo, tratar de compensar de algún modo la gravedad que es inevitable en los ensayos de tierra, pero que no existe allí arriba. CENER s'ha encarregat també del desenvolupament del mecanisme M2M que regula el posicionament del mirall secundari del telescopi de Gaia. Es un mecanismo que consigue mover dicho espejo en 5 ejes distintos y los mueve de una manera micrométrica, es decir, con movimientos muy, muy pequeños, de hecho prácticamente indetectables a simple vista. Y su objeto, su principal función es compensar los posibles movimientos que ocurran durante el lanzamiento, que son inevitables, o los desajustes que se puedan producir por distintas condiciones, como la temperatura, por ejemplo. Casa Espacio. Empresa integrada a Astrium, és una empresa líder del sector espacial a Europa. Té una gran experiència en el disseny i la fabricació de components i sistemes per a llançadores, com ara l'Ariane 5, l'Estació Espacial Internacional i tot tipus de satèl·lits. La participació de Casa Espacio en el programa Gaia ha tenido 4 pilares fundamentales. La primera ha sido el desarrollo de la estructura del módulo de servicio. Después hemos desarrollado la antena de comunicación con la Tierra, llamamos Phased Array Antena. Hemos desarrollado el cableado y, por último, por primera vez en España, hemos desarrollado la base de los paneles solares. El mòdul de servei és el cos central del satèl·lit. Fabricat amb fibra de carboni, ha resultat especialment complex perquè haurà de resistir el llançament. La base dels panells solars, per la seva banda, s'ha dissenyat per suportar condicions extremes. Son paneles muy sofisticados, hay que tener en cuenta que son paneles sándwich de fibra de carbono que van a estar en el vacío a unas temperaturas, en el caso del Gaia, de menos 175 grados centígrados hasta más 158 grados centígrados, por lo cual da una idea de la complejidad. Tots aquests elements s'han desenvolupat a les instal·lacions de Casa Espacio a Madrid. L'antena té una importància vital, perquè d'ella depèn que Gaia transmeti correctament les observacions. Esta antena tiene un requisito fundamental y es que no se puede mover nada dentro de ella, porque va embarcada en un observatorio, en un telescopio, y cualquier pequeño movimiento o vibración haría que la imagen saliera borrosa. Por lo tanto, esta antena requiere que el apuntado se haga de una forma electrónica, sin ningún mecanismo, sin ningún elemento móvil. Y por otro lado, en el cono, que es esta parte de aquí, se generan 28 señales que se combinan en el espacio y conforman el haz que va apuntándose a la Tierra siguiendo el movimiento del satélite respecto a la Tierra. El gran volum d'informació que transmetrà Gaia, uns 50 gigas al dia durant 5 anys de missió, requereix la creació de sistemes avançats per tractar aquestes dades. L'empresa GMB, que té la seu principal al Parc Tecnològic de Tres Cantos, a Madrid, hi ha participat. GMV es el responsable de la definición y ejecución de las pruebas de software que se ha desarrollado para los sistemas de procesamiento de datos en el Centro de Operaciones de Ciencia de Gaia. A més, l'empresa GMB és part de l'equip, juntament amb la Universitat de Barcelona i el Centre de Supercomputació de Catalunya, que ha desenvolupat l'IDT, l'Initial Data Treatment,
el primer sistema de la cadena de procesamiento de datos que hi arriben des del satélite. Es necesario procesar los datos para que se puedan interpretar y podamos extraer la ciencia que hay detrás de ellos. Y por ser el primer sistema de la cadena de procesado, este sistema es clave para que los datos finales que se obtengan de esta misión tengan la mejor calidad posible. Gaia enviará los datos a una estación terrena encargada de su recepción y después de que se compruebe que la calidad de los datos es suficiente, estos pasarán a los sistemas de procesamiento en los que ha intervenido GMV. Estos sistemas procesarán los datos y los archivarán, distribuyéndolos a los institutos científicos para su posterior procesamiento y análisis. A partir d'aquí començarà la tasca d'interpretació per part d'astrofísics de tot el món. Hi ha més aportacions d'empreses espanyoles al satèl·lit Gaia. CRISA és responsable dels mòduls d'electrònica de proximitat, o PEM, que formen part del pla focal comú dels instruments Astro i RBS. Cada CCD té associat un PEM que s'encarrega de la seqüenciació de rellotges i la polarització del CCD, la digitalització del senyal de vídeo i la transmissió de dades a la unitat de processament. RIMSA ha desenvolupat les antenes de telemesura i telecomandament de Gaia. Com en moltes altres missions de l'Agència Espacial Europea i en la gran majoria de satèl·lits comercials, RIMSA ha dissenyat, fabricat i provat les antenes segons les especificacions de la missió des de les instal·lacions d'Arganda del Rei. Alta tecnologia amb firma espanyola per construir el satèl·lit que elaborarà el cens d'estrelles més gran de la nostra galàxia. L'enginyeria més avançada per fer possible el repte de Gaia. Thank you.